Ara us llegiré un conte de Carla Pot i Elisenda Queralt, que es diu Mare, de quin color són els petons? Eren tocades les 9 i, com cada nit, en Roger va entrar dins el llit de la mare i se li va posar al costat. Es delia per gaudir uns instants més d'aquella escalfor coneguda i incomparable. Se la va mirar de reull i li va preguntar: «Mare, de quin color són els petons?» «Els petons? Doncs, els petons poden ser de moltes formes i de molts colors. De fet, canvien de color segons el que ens volen dir. De vegades, fill, els petons són petits, xerraires, divertits i molt, molt bromistes. Aquests són d'un vermell resplendent com les cireres. I ens diuen: t'estimo per la teva alegria, frescor i vitalitat. Ah, com les cireres que ens posem a les orelles i fent veure que són arracades!» va dir el Roger. «Tu ho has dit!» «També hi ha moments, fill, en què els petons són sucosos i estan plens de vitamines de color taronja. És quan ens premen amb força i diuen: bon dia, és l'hora de llevar-se. Aquests ja els conec», va interrompre en Roger. «Són el que em fas quan dius: ara et menjaré a petons. Eh, mare?» «Sí, els mateixos». «I de color groc, mare? N'hi ha de petons de color groc?» «I tant! Els dies que els petons són calents i intensos, el seu color brilla com el sol. És quan ens expliquen com els agrada la nostra escalfor i companyia. Ah, sí! I ens regalen agraçades i carícies. Aquests m'agraden molt, mare», va fer en Roger. «Mare, i els que fan pessigolles a l'orella, al coll i a les galtes, aquests, de quin color són?» Aquests són els que es mouen al ritme de la música i són de color verd lluminós com els camps i boscos quan bufa el vent. Els petons verds expliquen als que els estimen que els agrada la vida i veure com creixen i respiren». La mare, en veure que en Roger se li tancaven els ulls, va baixar el to de veu i va continuar: «De vegades, en canvi, els petons són llargs, tranquils i d'un blau suau i esponjós com el cel. És quan ens expliquen que el seu amor és profund, sense límits, un amor tan gran que miris on miris sembla que no acaba mai». «I també arriben fins a la lluna?» va preguntar en Roger. «També», li va respondre la mare. «I saps? Sovint els petons són d'un color lila fosc i misteriós. Aquests dies els petons ens consolen perquè estem tristos, confusos o potser no sabem què fer i on anar, i ens diuen: no pateixis, sempre seré al teu costat». En Roger, en un esforç per no tancar els ulls, va exclamar: «Mare, els petons són dels colors de l'arc de Sant Martí?» «Sí, fill». La mare se'l va mirar, va fer un gran somriure i li va fer un petó al front. En Roger, en un últim alè, de veu li va preguntar: «I aquest, mare? De quin color era aquest petó?» «Aquest, fill meu, era un petó de bona nit, blanc com la neu, i et volia explicar com m'agrada el silenci, la pau i la quietud que sento al teu costat. I saps com va néixer el de color blanc? D'un petó que es van fer tots els colors de l'arc de Sant Martí». I ja està. Adeu!